A l'any 2012, recorda vostè que van guanyar les eleccions Convergència i Esquerra, els senyors Mas i Junqueras, prometent que en la legislatura farien un referèndum, fos quina fos la decisió espanyola. L'expressió era sí o sí. Recorda vostè? Sí. Amb això van guanyar 2 anys. Què van fer 2 anys més tard? Quan el Tribunal Constitucional ho va prohibir, es van tirar enrere. I en el seu lloc van organitzar una mena d'esplai de foc de camp. Això, evidentment, això no va produir el més mínim efecte. Quina és la següent història? Fer unes eleccions que deien plebiscitàries. Eleccions plebiscitàries a la història només n'hi ha hagut una. Hi ha hagut una vegada, que és les eleccions que va fer Mussolini. Què va passar? Doncs va guanyar aquella llista de Convergència i Esquerra amb un programa que deia en 18 mesos farem un procés constituent, prepararem una Constitució per a Catalunya, proclamarem la independència i als 18 mesos es faran les eleccions del Parlament de la Catalunya independent. Han passat ja els 18 mesos. Què n'han fet al cap d'uns mesos? Dir, no, ara el que farem és una altra vegada un referèndum, però com que el referèndum ja no li diem sí o sí, ara li direm o referèndum o referèndum. Que tot això com acabarà? Com sempre, al setembre que passarà el mateix que ha passat abans. Jo m'he retirat de la vida pública catalana i no vull formar-ne part de tota aquesta farsa. Recordi vostè el senyor Junqueras, que ja també fa uns anys va dir, donem 68 diputats i el dia mateix declaro la independència. Ara podria dir, donem 72 diputats i el dia mateix no m'atreviria a signar una ordre per comprar urnes. Qualsevol moviment que es faci genera inhabilitació i en el cas que es gasti el més mínim cèntim genera malversació de cabals públics. Bé, però ells van prometre això, no? Ells es van presentar a les eleccions i les van guanyar prometent això. No és que ho facin. I el problema quin és? L'oportunitat de la independència de Catalunya, al meu entendre, va acabar cap a l'any 2011. A partir d'aquest moment és pura repetició. Res més. I per tant, a partir d'aquest moment no té el més mínim interès. Aprovaran aquella mena de llei quàntica estranya que tenen, aquella que simultàniament diuen, per una banda, no la fem pública perquè no es pugui impugnar, però per altra banda és inimpugnable. Aquesta mena en la qual s'està dins i fora d'Espanya simultàniament, i en el que n'hi ha dues legalitats simultàniament, en el mateix territori, respecte a les mateixes persones, aquesta mena de cosa quàntica, i tots sabem que això immediatament serà suspès pel Tribunal Constitucional. A partir d'aquest moment se tiraran enrere. I el referèndum, com vostè sap, el plantegen com que es fa dins d'Espanya. Llavors, com vas a sancionar a funcionaris per complir les lleis vigents dins d'Espanya? I el PIB català està per sota del 19% del conjunt global, etcètera. És a dir, Catalunya no té grans empreses, alguna hi ha que s'hagin creat internacionals, multinacionals. Sí. Grifols, i pari vostè de comptar, no en té més. O sigui, no ha generat Catalunya en aquests últims 40 anys. Això aniria molt lluny. Per què ha passat això? No ha generat grans empreses, no ha generat una cultura global, no ha generat pensadors que siguin de referència en el món, no ha generat res d'això. Perquè la cultura catalana, la societat catalana, el gruix de la societat catalana, està amb una ideologia comunitarista molt autoritària. Des del catalanisme va començar, des de fa més de segle i mig. Alguns elements a l'entorn del clan Pujol dirien que tot això és conseqüència del procés i que els que estiguen amb ell per causa del procés, vostè ho veu massa complicat? Són les fantasies de catalanes narcisistes, de donar-se importància. Dolça Catalunya. No tenim ni 5.